Benvinguts i benvingudes a l'IEC, a la quarta trobada del grup de treball, coneixement i recerca, que és una iniciativa conjunta entre l'IEC i el Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes. Només un parell de coses a nivell pràctic, i és que, que recordeu, i us convidem a unir-vos-hi, que disposem d'un grup propi a la xarxa professional LinkedIn, per estar al cas dels, dels debats i de les novetats que anem publicant. I també alguns de vosaltres m'ha demanat si necessitarien un certificat d'assistència. Aleshores, el que podeu fer és ens el demaneu directament per correu electrònic a l'adreça or.observatori.iec.cat. Si ens ho demaneu, de seguida que puguem, us enviarem un certificat en PDF conforme heu assistit a la, a la jornada, val? amb un missatge a or.iec.cat. De què parlarem en aquesta quarta trobada? Doncs, Primer de tot, el que, tal com us havíem anunciat per correu electrònic, hi haurà la conferència del comportament informatiu del professorat de les universitats catalanes, a càrrec de l'Àngel Borrego. En segon lloc, hi haurà un espai de col·laboració on eh, en aquesta trobada comptarem en què hi haurà tres, tres participacions participacions, intervencions breus de 5, 10, com a molt 15 minuts per compartir projectes, coneixements especialitzats i recursos d'informació. En aquest cas, hi, presentaran iniciatives i projectes per ordre alfabètic, això és, va amb la professió, el Lluís Anglada, l'Anna Bages i el Marcos Antonio Catalán Vega. I finalment acabaríem amb un torn obert de paraules. D'acord? Doncs si us sembla bé, comencem amb la conferència de, a càrrec de l'Àngel Borrego. L'Àngel Borrego és professor del Departament de Biblioteconomia i Documentació de la Universitat de Barcelona. Entre els seus interessos de recerca trobem la comunicació científica, el comportament informatiu dels científics en un entorn electrònic, l'avaluació de revistes, els estudis bibliomètrics sobre diferències de gènere en la productivitat sobre les diferències de gènere en la productivitat de la investigació, etc. Per encàrrec del Consorci de, Bibliotec, del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya, aquest estudi, del que ens en parlarà ara a continuació, va tenir l'objectiu d'ampliar el coneixement sobre el comportament informatiu del personal docent investigador. Els resultats, ja veureu que s'han basat en un número molt extens de respostes, a una enquesta electrònica que es va enviar durant el 2014. En aquest sentit, abans que comenci ell, m'agradaria destacar la necessitat d'aquest tipus d'estudis per millorar els recursos i els serveis d'informació científica a partir de dades objectives. En aquest cas ens trobaríem el que podíem qualificar com un cas realment molt interessant de tenir unes dades objectives que ens poden guiar a l'hora de com millorar els nostres recursos i serveis. També és important subratllar el número elevat de respostes que crec que demostra l'interès del tema i de retruc també la solidesa de les conclusions que se'n poden extreure. Moltes gràcies, Àngel. Ja pots començar. Gràcies. Gràcies a tu, Llorenç. Eh, gràcies també al, a l'Institut i, i al grup de treball del Col·legi per la, per la invitació. I gràcies sobretot a vosaltres per venir, perquè suposo que molts veniu de, de la feina i després d'una jornada de, de treball a les, al vespre, a la tarda, venir aquí a escoltar una conferència sobre un tema que ens interessa per la nostra per la nostra professió, però que segurament no és el tema més, més atractiu, o hi ha coses fins i tot més, més interessants segurament a l'oferta de la ciutat, doncs crec que, que us agraeixo molt la, la presència. com deia el Llorenç, el que presentaré seran els resultats d'un estudi que vam fer l'estiu passat o la primavera de, de l'any passat, el 2014, sobre el comportament perquè fa la, la cerca, consum d'informació del, dels investigadors de, o del professorat de les, de les universitats catalanes. Um, això, de fet, um, és una continuació d'una línia de treball que ja vam encetar um, fa gairebé una, una dècada, uh, de treballs en col·laboració amb, amb, el, amb el Consorci, el, el CEPUC o el CSUC, d'anàlisi de, de l'ús de recursos eh, contractats per, a, per pel Consorci en primer lloc, fet diversos treballs sobre, sobre l'ús, sobre les estadístiques d'ús que faciliten els editors de llibres i revistes electrònics de bases de dades analitzant l'ús que s'han fet d'aquests recursos. Van fer ja prèviament dues grans enquestes a, a investigadors, una primera en l'any 2005, en paper adreçada a tot el professorat de les Universitats Catalanes, que es va distribuir a través de, de les biblioteques. Una més recent l'any 2011 que anava adreçada que vam anomenar en aquell moment investigadors actius, professors que havien publicat durant l'any anterior al menys un article. A través d'aquests articles es van localitzar les adreces de correu electrònic per, per enviar-los una enquesta en, en format electrònic. Uh, entrevistes amb investigadors, grups de discussió, està per aquí la Candela Oller que va fer la seva tesi doctoral en, en aquesta línia la seva, la seva tesi és, és això un, un estudi sobre el comportament informatiu a, a partir d'entrevistes de, de, personals amb investigadors i un grup de discussió amb, amb bibliotecaris He fet també algun petit treball sobre disponibilitat dels del recursos citats pels, pels investigadors catalans, llavors una mica en, en aquesta línia fa un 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 any i mig aproximadament eh, ens van proposar o el, el consorci, en Lluís Anglada ens va, la, o ens va proposar replicar un estudi que, que s'havia fet el, als Estats Units eh, sobre el comportament informatiu, sobre el comportament a l'hora de buscar, consultar eh, llegir informació dels investigadors del professorat de les universitats nord-americanes Aquest és un estudi com veieu, que es va publicar a l'abril de l'any 2013 Uh, però que jo crec que sobretot el gran interès que té des del meu punt de vista aquest estudi és que és un, un estudi longitudinal, és a dir, que cada tres anys van replicant aquest estudi, de manera que no, no, no només tens una fotografia fixa de les respostes en, en aquest estudi en un moment donat, sinó que pots anar observant l'evolució i és interessant perquè aquest de 2012 és de fet ja la quarta edició que, que en fan hi ha edicions de l'any 2003 2006, 2009 i ara 2000, 2012, llavors a més de tenir les dades en l'any 2012, sí que veus quina és, és l'evolució, quines són les grans tendències i quins canvis es poden, es poden observar. Llavors, a partir de la idea va ser replicar eh, aquest estudi per tenir dades de la situació a Catalunya i també poder-les comparar amb les que s'havien observat als Estats Units i al Regne Unit perquè aquest mateix estudi prèviament també l'any 2013 es va replicar a, a Gran Bretanya. Bàsicament el que, el que volíem saber o els aspectes sobre, el que, sobre els quals van preguntar els, els professors, els investigadors, van ser el, els que teniu a la pantalla. Tipologies documental que fan servir tant actitats de recerca com de docència, quines eines s'utilitzen quan volen buscar bibliografia, com es mantenen al dia en els seus, en els seus àmbits de, de coneixement, hi ha també una pregunta sobre si prefereixen el format imprès o electrònic per fer un seguit d'activitats de, de lectura, com accedeixen, com consulten els documents, quines fonts fan, fan, servir, quins canals s'utilitzen per difondre la seva pròpia producció, per difondre els resultats de la seva recerca, hi ha alguna pregunta sobre gestió de dades de recerca, com, com la gestionen, i també hi ha un apartat final sobre com valoren els serveis bibliotecaris, quins serveis voldrien tenir, etc. Quins són els seus interessos? Aquí hi ha una llista molt llarga d'objectius, però en realitat per, perquè el qüestionari realment no es fos massa extens, ens vam limitar una vintena de preguntes, de manera que en realitat sobre cadascun d'aquests temes hi ha un màxim de tres preguntes, a vegades dues, o sigui que tampoc espereu aquí resoldre totes aquestes qüestions a, a aquesta tarda. Però bueno, sí que tenim algunes dades que jo crec que, que són interessants. Abans d'entrar al que serien pròpiament els resultats, un parell de comentaris, un parell de dades, que soc professor, a més professor de metodologia de la recerca, que aquests temes m'agraden molt, un, un, algun petit comentari sobre, sobre la metodologia. Com deia, bàsicament és una, una adaptació d'un un qüestionari, és emprat als Estats Units per aquesta consultora, ITK, Eh, en realitat, quan dic adaptació, en realitat el que estic dient és un, un resum, és a dir, el que vam fer és seleccionar preguntes. Al final ens van quedar, com diu aquí, amb 22 preguntes, majoritàriament totes tancades, excepte una pregunta final oberta perquè donessin els seus comentaris al voltant de qualsevol dels temes que apareixia al, al qüestionari. No vam fer realment un pretest amb amb, amb participants, amb investigadors, amb professors, però el qüestionari sí que es va distribuir entre un grup de bibliotecaris que formaven part d'un grup de, de suport a la recerca, un grup de, de al voltant que treballava al voltant d'aquest tema al, al sí del, de l'antic Sabuc, i ells sí que van veure el qüestionari i ens van fer suggeriments de possibles modificacions en alguna de les preguntes, en l'ordre, en algunes de les opcions de resposta, que vam tenir en compte, però sempre intentant mantenir... Eh, l'estructura i, i les opcions que hi havia al qüestionari original per després poder comparar els resultats. El qüestionari es va distribuir en línia, es va distribuir en línia vam servir l'opció de, de creació de formularis de Google Drive, és a dir, no va ser eh, cap eh, eina especialment sofisticada i després el, la, la carta de presentació del qüestionari la van distribuir les, les universitats a través de les seves llistes de, de distribució de correu electrònic entre el seu professorat. El treball de camp el van fer entre el 21 d'abril i el 30 de juny de, de 2014 i van tenir una taxa de resposta molt elevada, molt interessant. Van contestar 2.330 persones que això és impossible saber exactament quina, quina tassa de resposta és perquè no sabem ben bé què hi ha a les llistes de distribució de cadascuna de les universitats, però les respostes doncs, veiem que a vegades hi ha estudiants de tercer cicle, avui que no eh, estudien això, investigadors predoctorals, postdoctorals, Ramon i Cajal, vull dir que a vegades no són només eh, professorat o invest... de, de, les, de les universitats, però a partir d'aquest nombre de respostes i calculant o sabent el, el nombre dels de, professors que tenen aquestes universitats, o que són totes les universitats de Catalunya, estaríem parlant això d'un marge d'error del més menys un, un 1%, que és, és molt reduït realment. I anem a veure doncs, bueno, què és el que, el que ens van explicar, els resultats de, de l'estudi. Eh, bueno, perquè ho entengueu, bàsicament les preguntes que es plantejaven eren de dos tipus. Eh, a vegades es demanava la valoració de la importància d'un seguit d'eines o de productes o de, o de tipologies documentals com en aquest cas hi havia l'opció de valorar-les en una escala sempre de 1 a 6 o 1 és sense importància i 6 és molt important i en aquest cas les, la resposta les viureu agrupades en tres grans blocs seria l'1, 2, 3, 4, 5, 6 és a dir, 1, 2, menor importància 5, 6, importància màxima Primer, pel que preguntàvem, és per les tipologies documentals que utilitzen en recerca, bueno, aquí les dades no, no, no hi ha sorpreses, vull dir, la, la font més ben valorada són, com sempre, els articles de revista. I, en segon lloc, les obres de referència i els manuals de, de recerca. Després ja apareixen, però amb menor importància, les monografies, ja veurem que és especialment en alguns àmbits, com podeu imaginar, els preprints, les actes de congressos, i ja després la resta va baixant en nivell d'importància, i sí que trobo que crida una mica l'atenció el tema de que els blogs i les xarxes socials, com a font d'informació, apareixen al final, al final de la llista, en un moment en què es parla tant de les almètriques i de mesurar l'impacte a través d'aquestes eines, doncs sembla que, o almenys com contesten els investigadors, no, no és una eina a la que atorguin una especial importància com a font d'informació per, a, per a la seva recerca. Aquí hi ha un petit desglossament per, per àmbits temàtics eh, senyalat per, per cadascun. Aquí és el, el percentatge de participants que qualificaven amb un 5 o amb un 6 cadascuna de les, de les tipologies de, de documents. I he destacat les tres més ben valorades a cada, a cada àmbit temàtic, a cada disciplina. Com veieu, n'hi ha dos que sempre apareixen entre les tres primeres, que són els articles de revista, que és la font més ben valorada a totes les disciplines, incloent hi les arts i humanitats i les ciències socials. Les obres de referència i manuals de recerca també apareixen sempre en les tres primeres posicions i després hi ha alguna petita variació en la tercera tipologia, doncs que, per exemple, en el cas de les arts i humanitats o de les ciències socials són les monografies, en el cas de les ciències dures, diguem, les ciències de la salut, exactes actes i naturals són els preprints, que d'alguna manera serien el, els articles de revista, però que encara no publicats, i en les enginyeries i arquitectures són les actes de congressos. Vull dir, segurament res que no sapigueu ja, no? Uh, però bueno, trobo que també a vegades està bé fer aquests estudis per constatar allò que tots intuïm i que veiem sovint doncs, a la bibliografia internacional doncs, veure que efectivament aquí passa exactament el mateix no tenir la certesa de que no és només una intuïció sinó que hi ha dades que ens demostren que, que efectivament és així Ens van preguntar també eh, uh per al tipus de documents que hi recomanen alumnes de grau i de màster. I aquí, en primer lloc, el que teniu és el tipus de documents que recomanen alumnes de grau. Veieu que, en aquest cas, el segon tipus de preguntes són aquestes en les quals es pregunta per la freqüència en què fan un seguit d'activitats. I aquí les opcions són sempre quatre, sovint, a vegades, rarament o mai. Què és el que recomanen els professors de les universitats catalanes als seus alumnes de grau? Pues, òbviament, bàsicament, manuals i monografies. Però Ui, que els articles de revista estan pràcticament al, al mateix nivell. Eh? No hi ha, Tenen un percentatge lliurement menor i per això surten a tercera posició, però vaja, no hi ha gaires, gaires diferències. I estarien pràcticament el, els articles de revista al, mateix nivell de recomanació que els manuals o que les, les monografies. Si ens anem al, al, al màster, aquí sí que, sí que hi ha canvis. Aquí l'article de revista sí que és ja la font o el tipus de document que es recomana amb major freqüència als alumnes de, de màster. Estem parlant de que un 70% dels professors diuen que recomanen articles de revista als seus alumnes de màster, tenint en compte que en aquest cas, si veieu a la part superior, hi ha un, una franja en color blau fluix d'un 20%, que són el 20% que no van contestar perquè deien que no feien classe amb alumnes de, de màster, que és un 70%, però realment sobre un 80% que, que contesten en menor mesura les monografies i els manuals i com sempre, com, igual que en el cas de, del grau, doncs hi ha altres materials com àudios, llibres no comercials, doncs ja queden, tenen un, un nivell de recomanació molt, molt inferior. A continuació, després de les tipologies documentals, preguntàvem per on busquen bibliografia. L'enunciat era bueno, si ha de començar a buscar bibliografia sobre un tema nou del qual no coneix gaire cosa, quina és la, la primera font a la, a, la, a la qual recorre. Aquí hi ha dues coses. Hi ha, d'una banda, els resultats que tenim i, d'una altra banda, hi ha la comparació en vermell amb els resultats d'Ítaca als Estats Units per les, les, dades primer que, que, que van, van aparèixer en, la, en el nostre cas, doncs el 50%, la meitat de, de, dels, dels investigadors, diuen, dels professors, diuen que la primera font a la qual recorren no és una base de dades especialitzada. PAMME, Descopus, Web of Science, etc. Però si de cada 10 hi ha 5 que van a una base de dades especialitzada, n'hi ha 3 que van a un motor de cerca a internet. A l'enunciat mencionava molt Bing, Google, Yahoo, però vaia, jo diria que tots estem pensant en el mateix eh, uh, ja amb un percentatge sensiblement inferior, un 16-17%, diuen que, que busquen el catàleg de la biblioteca i el percentatge dels que realment va físicament a la biblioteca és un percentatge residual. Al, al marge ja diguem dels resultats, crec que també és interessant això veure que, que la comparativa amb els Estats Units és, és coherent, vull dir, és bastant, les dades són bastant homogènies, hi ha una petita diferència de 5 punts, en el cas de les bases de dades i el motor de cerca, en favorable a les, a les bases de dades en comparació amb els resultats dels Estats Units, però i els resultats jo trobo que són, són coherents. El, el percentatge dels que diuen anar al català a la biblioteca semblant o, o, físicament a la biblioteca també és pràcticament, pràcticament idèntic. A més de preguntar això per com iniciar la, la, la cerca de bibliografia científica, vam preguntar també, bueno, i específicament, si, si ja tenen una referència i volen consultar aquell document concret, quina és la font que farien servir. Aquí, a més de la comparativa amb els Estats Units, també tenim la comparativa amb Gran Bretanya. I veieu que també l'alçada la, de les columnes és molt semblant, els resultats són, són semblants. Aquí estaríem parlant de que aproximadament un 40% sí que diuen que van al catàleg o a la pàgina web de la biblioteca, hi ha un percentatge, ha un 7 punts per sota dels que van a la base de dades especialitzada i al voltant d'un 24 o un 25%, una quarta part, van de nou a un, a un motor de cerca a internet. Aquí us he posat el text perquè realment si no la, la, la gràfica costava una mica de, de seguir perquè les respostes són molt, molt llargues. Aquí hi ha el percentatge dels que puntuen amb 5 o 6 cada, cadascuna d'aquestes fonts com a molt important eh, per mantenir-se al dia la seva disciplina. Com es mantenen al dia els investigadors? Us veieu les tres primeres respostes, doncs bàsicament fan les millor puntuades, entre un 50 i un 60%, són el, que hem dit, el que hem vist abans, els articles de revista, ja sigui seguint allò que publiquen els investigadors més destacats al seu àmbit, perquè revisen regularment aquelles revistes doncs, que saben que, que publiquen en, el, en els seus temes d'interès, perquè tenen alertes sobre nous números de revista, i aquesta és la, la font principal, o la puntuen com a molt important, doncs això entre un 50 i un 60% dels professors per sota hi ha tres opcions que podríem classificar dins de l'àmbit del que seria pues, això, les fonts informals, pues, anar a congressos, a seminaris, parlant amb col·legues de la cafeteria, llegint aquells articles que t'ha recomanat un, un col·lega, això estaria entre un 40 i un 50%, i després hi ha percentatges ja més baixos, que fan referència al voltant d'un 30% els que qualifiquen molt important les bases de dades perquè tenen alertes o materials que es recomanen a bases de dades o repositoris i hi ha presentatges inferiors per això que llegeixen revisions de llibres catàlegs de novetats editorials també de llibres i al final l'última és eh, són una altra vegada els blocs i les xarxes socials que com sembla que no, no li atorguen una especial importància als investigadors com, com hem vist abans Com us deia, també en, en, un moment donat vam posar una pregunta que també està copiada, perquè és, és copiada del, del qüestionari original, sobre la preferència pel format paper o digital a l'hora de fer un seguit d'activitats de, això, de cerca d'informació. El resultat, no, no us poso la comparativa amb els Estats Units, però realment són, són, són idèntics. Fins tot, gairebé, no, no, només en la preferència per un format o un altre, sinó pràcticament també en, el, en els percentatges. Veieu, el, en blau hi ha el, el percentatge que diuen que és més fàcil fer-ho en paper i en vermell els que diuen que és més fàcil fer-ho en format electrònic. La suma de les dues columnes no arriba al 100% perquè havia l'opció de dir que és igual de fàcil o difícil un format o l'altre i aquests percentatges no apareixen a la gràfica. Però veieu que a la part superior hi ha dues activitats per les quals es prefereix el paper, que és llegir en profunditat, ja sigui un llibre sencer o un capítol en, en concret. Això tothom o majoritàriament es diu que és més fàcil fer-ho en paper. A l'extrem contrari hi ha dues activitats per les quals es prefereix el format electrònic, analitzar les referències bibliogràfiques d'un llibre o buscar informació sobre algun tema concret. I al mig doncs, hi ha dues activitats per les quals hi ha una lleugera preferència pel format electrònic, però també hi ha un percentatge important de gent que diu que preferiria fer un paper, que és comparar l'anàlisi d'una idea a diverses monografies o llegir en diagonal, ja sigui un llibre sencer o algun capítol, una part d'aquest llibre. És dir, que els resultats són exactament són idèntics als que, als que hi havia als Estats Units. Després els preguntaven... Bueno, i, i... A l'hora d'accedir als documents, quines, quines són, com, com qualificarien la importància? d'un seguit de, de fons que els permeten accedir als documents que realment volen consultar. La font més, més ben valorada és la biblioteca de la, de la pròpia institució. A, doncs, prop d'un 80% l'atorga una puntuació de, de 5 o 6, això en una escala de, de 10 a 6. Però ja hi ha un percentatge molt important, un 60%, que atorga aquesta mateixa importància als materials gratuïts disponibles a través d'internet. I ja després doncs, hi ha percentatges lliurement inferior dient que ha tractat aquesta importància de biblioteques d'altres institucions i subscripcions, ja siguin departamentals o personals. També aquí hi ha coincidències, sobretot en les fonts més ben valorades amb el que es va veure als Estats Units o al Regne Unit. I el percentatge de valoració de la biblioteca de la pròpia universitat és lliurement inferior al que es veu als Estats Units i al Regne Unit, però bueno, està en una xifra semblants, al voltant del 80%, també al voltant, al voltant del 60%, els que qualifiquen de molt important els materials disponibles a internet i després sí que hi ha diferència que es valora molt més i això potser vosaltres que esteu al peu del canó ho entendreu millor, millor, millor que jo les biblioteques d'altres institucions les subscripcions departamentals i ja no tant, i això sí que té una certa lògica les subscripcions personals que sí que acostumen a ser més habituals al món anglosaxó Els hi van preguntar també, bueno, i què fan si volen consultar un document al qual no tenen accés des de la biblioteca de la, de la seva institució? I bueno, el, el resultat és coherent una mica amb el que acabem de veure fa un moment. El, el la resposta més habitual és, bueno, doncs busco una versió gratuïta en línia. Jo em sento molt identificat, perquè això a mi em passa sovint, que vull dir, no tinc accés a un, a un article, doncs agafo el títol l'enganxo a, a Google i creu el dits. A veure si en algun lloc m'apareix alguna versió a algun una versió a la pàgina web de l'investigador o al seu repositori o allà on sigui. I això és una cosa que fan sovint o fem sovint pel que veig el el 70% de, dels professors i hi ha un percentatge un 20% més que ho fa a vegades. Ja després baixa molt els percentatges que fan amb aquesta freqüència, pues doncs el utilitzant amb aquesta freqüència el servei de préstec interbibliotecari o contactar amb un col·lega d'una altra institució, que, tot i que això després veurem què surt a, a les respostes obertes. Comprar-lo amb els seus diners, contactar amb l'autor o directament abandonar i buscar un altre document semblant. Com us deia, també vam preguntar per, no només per com consulten informació d'altres autors, sinó els canals que ells utilitzen per difondre els resultats de la, de la seva recerca. On publiquen els nostres investigadors? Bueno, això també ja és constatar una cosa que tots intuïm o, o, sabem. No? Bàsicament el que, el que fan és publicar en revistes científiques, és el canal que, que prefereixen, el 75% de les quartes parts diu que ho fa sovint, i en segon lloc anar a, a, a congressos i ja en menys mesura doncs, hi ha altres... escriure un llibre doncs, ja no és tan, tan habitual i fer servir altres, altres canals que novament veiem que els blogs, les xarxes socials, estan més aviat cap a la, a la banda baixa, amb un percentatge molt important de gent que diu que no, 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 no utilitza mai. I com trien eh, aquestes revistes científiques? Sí, com, com, trien la revista a la qual publicar? bueno, doncs, no ens enganyen, el factor d'impacte. Aquests investigadors, òbviament, estan molt mediatitzats pels processos d'avaluació i directament et diuen que el criteri principal és el factor d'impacte de la revista, però en segon joc hi ha qüestions com la cobertura temàtica, el rigor en l'avaluació dels manuscrits, la difusió de la revista, etc. Aquí no he posat la comparativa amb els Estats Units, però... Mm, hi havia algunes diferències percentuals, però diguem-ne l'ordre, l'ordenació és bàsicament la mateixa. Una cosa que crec que crida l'atenció, eh, el fet que la revista estigui en accés obert no apareix fins a la penúltima opció. La, la puntuació, el, el donar-li un pes molt important al, al fet que la revista estigui en accés obert, això és... Eh, això, la, la penúltima opció, tenint en compte que en l'última és que la revista sigui accessible des de països en vies de desenvolupament. És a dir, que jo diria que el, el, el real, els investigadors, des d'un punt de vista més intel·lectual, la idea de l'accés obert doncs, els sembla molt interessant i estan a favor, però quan arriba realment el moment de publicar, això no és un factor que sigui especialment rellevant a l'hora de decidir on publicar un, un article els van preguntar també per la, com gestionen les seves dades de recerca i doncs, la resposta majoritària, més d'un 80%, les guardo al meu ordinador. Hi ha percentatges molt petits, això el tenim de casos que les preserva la revista o el repositori institucional o directament esborrem el que les dades i, i ja està. Aquí els percentatges també són semblants als que hi havia als Estats Units o al Regne Unit, les pràctiques en realitat són les mateixes i el tipus de serveis que se'ls ofereixen, les opcions que tenen són les mateixes. Ja cap al final de la... de la... de la enquesta, els preguntaven per la seva valoració de, de la biblioteca i els serveis que... que que trobarien interessant tenir disponibles. En primer lloc, les, els preguntàvem per la importància que atorgaven a un seguit d'activitats o de funcions que fa la biblioteca. El que més valoren els investigadors és que la biblioteca pagui les subscripcions a les revistes que, que necessiten, que pagui la subscripció a les revistes, als llibres, etcètera tot i així també es puntua molt alt, que facilitin la, la docència, per exemple, oferint accés a la bibliografia recomanada, elaborant materials docents, etc., o que ajudi als alumnes a desenvolupar habilitats de cerca d'informació. Hi ha després uns altres activitats que també tenen puntuacions elevades, perquè totes més del 50% li dona una puntuació alta, però ja no, potser no tan destacada com, com aquestes primeres, primeres opcions. Els hi preguntaven també per um, un seguit de possibles serveis uh, perquè valoressin la importància o l'interès que tindria per ells disposar d'aquests serveis. Els serveis també són els que apareixien a l'enquesta original per poder comparar els resultats eh, i són aquests que teniu a, a la pantalla. En línia general, tots ells tenen una molt bona acceptació. En tots els casos, entre un 50 a un 60% del, dels professors, del, de les persones que van contestar, valoren això amb un 5 o amb un 6, en una escala 2 a 6, disposada a cadascun d'aquests serveis. Veieu que el seu ordenat, però realment els percentatges de valoració són, són molt semblants en tots els casos valor això, poder disposar d'algun servei que mesuri l'impacte de la recerca un cop publicat el treball, vull dir, tots ells han de demanar sexenis, acreditacions, eh, projectes de recerca i han de buscar els factors d'impacte, el nombre de citacions que han rebut, etc etc. Valoren també el fet de disposar d'un repositori institucional al qual arxiva una còpia de, de dels seus treballs. La tercera opció que està molt relacionada amb la primera doncs, ja abans de publicar doncs prendre decisions on, o sobre on, on publicar de cara als posteriors processos d'avaluació disposar o que algú faci o la biblioteca faci un manteniment d'una pàgina web personal on puguin difondre la, la seva recerca potser una mica menys valorat doncs rebre assessoraments sobre com negociar les condicions de publicació perquè fa el temes de copyright etc i la, la enquesta acabava amb una pregunta que, en la qual preguntaven per el seu grau de dependència de la biblioteca és a dir eh, valori en una escala o una altra de 1 a 6 o no és que se sent totalment independent i si és molt dependent la seva dependència de la biblioteca per tal de fer de fer recerca Qui mh, mm, encara són, són majoria el, els professors, els investigadors, al voltant de la meitat que es declaren molt dependents de la biblioteca, el 50%. I després hi ha percentatges bueno, al voltant d'un 35% que està en la franja mèdia i un 15% que estaria que se sent força independent de la biblioteca per tal de desenvolupar la, la seva recerca. El, si comparem la columna de la, de la dreta, la de molt dependents, amb el resultat dels Estats Units, veiem que encara estem... Bueno, això d'encara Potser per fet que... que la, ara, ara explico per què. Estem uns, això, uns 10 punts per sobre del que es va trobar el, als Estats Units. Se m'ha escapat això de, de l'encara perquè us deia l'estudi d'Ita que una de les qualitats que té és que és un estudi que repliquen cada tres anys i llavors ells tenen ja doncs, pues, o quatre, quatre dades i quan veus l'evolució més aviat és a la baixa el del percentatge de professors que es declaren molt dependents de la, de la biblioteca. Però bueno, a hores d'ara la situació és, és aquesta. Al final de l'enquesta hi havia una pregunta oberta, pues, oberta, i perquè el, el, els investigadors comentessin pues, això, qualsevol aspecte relacionada, òbviament, amb, amb la temàtica de la inquesta, doncs, que, que, que volguessin eh, documentar o, o bueno, sobre el qual vol, volguessin parlar. Eh, el, ara, al final, us donaré l'adreça on, on està l'informe complet, està el recercat, si algú després d'això encara té ganes d'aprofundir més, pot anar allà i mirar-se les taules en detall. I a més de les taules, al final hi ha de l'ordre de les 30 pàgines de comentaris que van fer els investigadors. Mm, trobo que és interessant, perquè òbviament són comentaris individuals que no són representatius de res més enllà de la persona que els fa. Però jo crec que manera, quan et llegeixes 30 pàgines d'un tirón de comentaris d'aquest, tens, jo, o jo almenys, em quedava, sí, un regust no, de, de veure, bueno, crec que, que entenc com veuen aquests investigadors la biblioteca, no? a partir de comentaris individuals, sobretot molt diversos, però bueno, et queda una... Bueno, és com, com anar sentint converses pel passadís, comentaris de què parla la biblioteca, però et queda això, una, una percepció qualitativa de com veuen ells la, la biblioteca. Bueno, en aquests comentaris de, de, les 30 pàgines, jo diria que les 5 o 10 primeres són comentaris del tipus volem més revistes, més revistes, més revistes, més revistes, més revistes. Més revistes. Més revistes. Uh, el que volem és, ja, ja dic, no hi, ja, no hi havia cap mena d'orientació, era una pregunta oberta. Vol comentar alguna cosa més? El que ens deia és tenir accés a més revistes, ja que ja darrerament s'han limitat moltes. Hi ha moltes revistes arribant als que no tenim accés. S'hauria d'ampliar la subscripció. He agafat a l'Etsar, eh? n'hi ha molt més. He agafat tres universitats diferents i tres àmbits diferents. Però és que realment no hi ha cap mena de patró. Aquest és un tipus de comentari que apareixia entre les investigacions de totes les universitats i de tots el, els camps de, de coneixement. Um, una mica una derivada d'aquest, eren molts comentaris que deien bueno, que cada cop més, o en els últims anys, a conseqüència de la cancel·lació de títols, cada cop és més habitual que haguem de escriure col·legues altres institucions per demanar-los que ens enviïn un article al qual no tenim accés. Bon, això també és, era un comentari que era força freqüent, aquí és, he agafat també alguns exemples, però, però n'hi ha més. No he agafat eh, cap comentari, però relacionat encara amb això, sí que, sí que hi havia alguns comentaris d'alguns investigadors que es queixaven, bueno, no només de les cancel·lacions, que ja ho hem vist, sinó que tenien la, per, la percepció que no se'ls havia consultat a l'hora de prendre decisions de, de cancel·lació. Segurament perquè poc hauria pogut influir la, la seva opinió, en el sentit que moltes vegades les cancel·lacions venen marcades, o són consorcials, i sabem que els paquets, les revistes arriben en paquets, i és dif, o impossible a subscriure a revistes individuals, o potser no ho sap l'investigador. Però jo en això sí que em va quedar la sensació que potser, en algun cas, no ho sé, ja ara parlo des de la meva experiència, ara aquí ja em poso una mica de, de l'altre cantó, com a, com a investigador, eh, no com qui, qui ha fet l'estudi, sinó com la, la persona que contesta, potser a sí que s'ha trobat a faltar una certa manca d'informació, perquè jo llegint això sé que em va recordar algun, alguna experiència personal que he tingut amb algun col·lega d'algun altre departament que em diu, ah, tu que ets de biblioteconomia jo és que ara no sé què em passa que, que vull llegir un article d'aquesta revista que sempre consultava i ara no, no puc, tu saps què, què passa? I llavors ho vaig mirar, no, no, si aquesta és una revista de Taylor and Francis i és que s'ha cancel·lat la subscripció, no? I clar, l'investigador tenia una mica... bueno, ens ho podrien haver dit, no?, que, que es cancel·lava això i jo no, no he sabut res, no? Bé, bueno, hi havia algun comentari també que anava en, en aquesta línia. Un altre tipus de comentaris que també van, i, i alguns investigadors van fer és la preocupació pel tema de la publicació en accés obert. Aquí us he posat alguns exemples, no?, investigadors que diuen aquí sí que són alguns exemples, però sí que en general són això de ciències de la salut, ciències exactes... I l'àmbit de les ciències dures, diguem-ne, on hi ha una proliferació de revistes d'accés obert que, que cobren els uh, eh, article processing charges, aquests, els APCs aquests que, que teniu aquí, via investigadors preocupats per, per això, perquè bueno, cada eh, cop hi ha més revistes, que eh, molt bé això de l'accés obert, però nosaltres hem de pagar i això em preocupa, vull dir, volem o subscripcions institucionals a, a editors com PLOS o Biomed, Eh, vull dir que, que és una cosa que, que els preocupa. Hi havia molts comentaris sobre les eines que utilitzen, eh, parlant meravelles de Google Scholar, de Richard Gate, etc. Um, hi havia molts comentaris que venien a reforçar aquesta idea que hem vist abans, que la funció principal que els investigadors atribueixen a la biblioteca és que pagui per, per les subscripcions. I per mi el que és imprescindible és que la biblioteca pagui les subscripcions de les revistes que necessitem, no? que seria una mica el resum d'aquestes tres intervencions. També, bueno, aquí veig que hi ha dues de les mateixes universitats, però bueno, bàsicament seria també exemples de, de comentaris del mateix tipus. No? Per, el més important per a mi és, de la biblioteca és el fons de revistes digitals. Hi ha qui, qui simplement ho expressava així sí, i hi havia gent que ho expressava d'una altra manera. Uh, per mi això és el més important i deixeu-vos d'històries de tot això que em pregunteu de quins serveis voldria i tal i qual no, a mi el que m'interessa és tenir accés a totes les revistes que necessito i la resta de serveis ja dic que vull dir, segurament és una opinió minoritària abans hem vist que la puntuació era molt elevada però crec que sí que està bé destacar que hi havia molts comentaris d'aquest tipus no? com el primer o el segon no crec que valgui la pena gastar massa temps, esforços i diners en altres coses que no siguin el que s'ha fet sempre, que és la, oferir accés als documents. I alguns, com, com l'últim, ho diuen encara de manera més contundent. Eh? La biblioteca són coses del passat, jo fa anys que no veig ninguna biblioteca i tinc un grup d'investigació molt actiu. Per no deixar-vos amb, amb, amb el sabó de boca, Sí que és cert que també hi va haver molts comentaris d'agraïments en el sentit que se'ls hagués demanat l'opinió. Moltes gràcies per preguntar-nos, eh, gràcies per l'interès, m'alegro que feu això i que això pugui servir per, per millorar els serveis. I el, el comentari de l'enquesta acaba amb aquests agraïments i jo també poso això, us agraeixo molt l'atenció. La, la, i si teniu comentaris, suggeriments, eh, opinions, perquè segurament vosaltres que esteu al peu del caneu podeu dir moltes coses que ajuden a interpretar això, doncs estaré encantat de, de dialogar amb vosaltres. Aquí teniu també l'enllaç i aquí hi ha l'informe complet per si, si el voleu consultar. Moltes gràcies.